Ara fa més de 12.000 anys, el territori que avui es coneix amb el nom de Catalunya estava habitat pels homes i les dones de l'edat de pedra. Dita així perquè bona part dels seus estris quotidians, prèviament tallats, eren de pedra. Obligats al nomadisme per motius del clima i pel desplaçament de la fauna que els abrigava i alimentava, aquests primers habitants del Paleolític, que s'aixoplugaven en coves, es dedicaven a la caça, a la pesca i a la recol·lecció. Les seves primeres empremtes artístiques, sovint amb significats màgics, les deixaven a les parets de les coves i balmes. Es tracta d'un art rupestre esquemàtic, on és representada la naturalesa de la qual depenen. Ara fa uns 7.000 anys, en l'època coneguda com a Neolític, van aparèixer els primers pagesos, i amb ells la ramaderia, les noves tècniques agrícoles, la ceràmica, la cistelleria, la pedra polida, els teixits i també l'ús de la roda, la pràctica dels enterraments en sepulcres de fossa, la navegació rudimentària i la vida a les planes en petits poblats sense fortificar. A partir de l'any 2000 abans de Crist, la cultura dels megàlits, és a dir, de les grans pedres, correspon a una població muntanyenca i ramadera. Uns 1.500 anys abans de Crist va començar l'edat del bronze, a partir de les aportacions de les cultures del Pròxim Orient. Al cap d'uns 500 anys, els celtes van introduir el ferro. Uns 600 anys abans de Crist, els grecs van fundar de manera pacífica les primeres colònies en el punt que avui coneixem com l'Empordà, amb la intenció d'establir-hi llaços comercials permanents, contràriament als cartaginesos, poble igualment navegant i comerciant, però més belicós. Roses i Empúries van ser les primeres ciutats que els grecs van fundar i que actuaren com a mercats per als seus productes alimentaris i manufacturats. La cultura ibèrica va aparèixer cap al segle V abans de Crist, arran de les influències dels grecs. Habitaven sovint en pobles situats en llocs elevats i ben defensats, però els ibers no formen una unitat cultural i molt menys política, sinó que constitueixen un conjunt de tribus diferents. L'escriptura és una de les seves manifestacions comunes principals. L'arribada dels romans obre un nou període. Primer van desembarcar per expulsar els cartaginesos de la península, però en acabar la guerra, l'any 206 abans de Crist, en lloc de reembarcar-se cap a Roma, es queden a la península com a una força d'ocupació i obren un procés de romanització. Durant uns 600 anys, els romans aporten la seva cultura, les obres públiques, l'urbanisme, el dret, l'organització política, la moneda i la llengua, el llatí. Però, com a tots els imperis que hi ha hagut, li va arribar a la seva fi. A mitjan segle III de la nostra era, l'imperi romà cau en una profunda crisi social, econòmica i política. D'altra banda, apareix el cristianisme, una nova religió que encetarà un altre període de la civilització. La definitiva decadència i la fi de l'imperi romà arriben 2 segles més tard. Comença l'època de les invasions. Als inicis del segle V, i aprofitant-se de la descomposició de l'imperi romà a l'Occident, diversos pobles germànics irrompen a la península ibèrica, entre els quals hi destaca el visigot. Aquest implanta unes mateixes lleis per a ells i per als hispanoromans. La societat esclavista i urbana dels romans passa a tenir un caire rural i senyorial. Durant el segle VIII, els àrabs envaeixen la península ibèrica i posen fi al regne visigòtic. L'islam actua de manera tolerant amb les altres cultures i aporta un gran nombre de coneixements nous a l'Occident. Ningú no pot aturar l'avenç dels àrabs excepte els francs. Aleshores s'inicia la reconquesta on destaca el rei franc Carlemany. A fi d'evitar noves invasions àrabs contra la Gàl·lia, Carlemany crea un estat intermedi que serveix de frontera, la Marca Hispànica, la qual gaudeix d'autonomia civil i militar. A canvi que li guardin les fronteres,
cedeix aquests terrenys als cavallers que més s'han significat en la lluita contra els sarraïns i es compromet a ajudar-los en cas de guerra. L'any 815, la marca hispànica és dividida en 5 comtats: Barcelona, Girona, Empúries, Rosselló i Urgell-Cerdanya. I el 878, Guifré el Pelós n'aconsegueix el govern. El Pirineu esdevé el bressol de Catalunya per a aquella societat de cavallers, monjos i pagesos. Però els reis francs no sempre van correspondre amb els seus pactes amb aquests comtats. L'any 988, el comte de Barcelona, Borrell II, pensa que ja n'hi ha prou de retre vassallatge a uns reis que no compleixen els tractes. Des d'aleshores governa ell mateix com si fos rei. S'esdevé així el naixement polític de Catalunya. Ben aviat aquest fet va acompanyat de l'establiment de les assemblees de pau i treva, creades per l'abat Oliba per resoldre pacíficament els enfrontaments armats de caràcter feudal. Aquestes assemblees són els antecedents de les Corts Catalanes i del Codi dels Usatges, el primer text legislatiu català compilat per Ramon Berenguer I. Fruit d'aquesta època són les grans obres del romànic català. Es tracta d'un art rural i feudal, on un dels trets principals és la decoració amb franges verticals i arquets cecs en algunes de les seves esglésies. La bellesa de les pintures murals és un dels millors testimonis d'aquest estil. El feudalisme implica un món on tothom és vassall d'algú més superior a qui li ha de retre homenatge. A la base d'aquesta societat jeràrquica hi ha el poble, que ha de mantenir els senyors. L'any 1137, per raons d'estat, el comte català Ramon Berenguer IV es casa amb la filla única del rei d'Aragó, la princesa Peronel·la, que només té 2 anys. Els comtes de Barcelona passen a ser també reis d'Aragó. Això suposa la formació de la corona d'Aragó, 2 terres en un sol regne, si bé amb drets i personalitat pròpies per cada banda. En general, els reis catalans van governar de manera conciliadora, sobretot a partir del segle XIII, quan neixen les grans institucions polítiques amb personalitat pròpia, les Corts, el Consell Municipal i la Generalitat, delegació permanent de les Corts en funcions de govern. A les Corts s'hi reuneixen els representants de l'Església, dels nobles i dels ciutadans, i quan cal presenten les seves queixes al rei, el qual sol concedir el que demanen a canvi de diners. Així ho va fer el rei Jaume I quan, l'any 1228, determina reconquerir Mallorca, ocupada pels àrabs, responent a la vella aspiració dels representants dels mercaders barcelonins, foragitar els sarraïns de les illes a fi que els catalans es puguin estendre per la Mediterrània. Comença així un procés d'expansió comercial i militar. L'any 1238, el rei Jaume I també reconquereix la ciutat de València i, posteriorment, la resta del País Valencià. Durant els segles XIII i XIV, els catalans naveguen per tota la Mediterrània per mercadejar. Es creen consolats en terres llunyanes i llotges de mar on es fan els tractes comercials i es discuteix el preu de les mercaderies. El llibre del consolat de mar recull els usos i costums marítims propis dels consolats. En algunes ocasions, els assentaments comercials es fan després d'una conquesta militar. És el cas de Sardenya, Sicília, Nàpols i Grècia, que passen a mans de la corona d'Aragó amb l'ajut dels almogàvers, soldats mercenaris. En ple segle XV, una política imperialista defineix aquesta expansió per tota la Mediterrània. Durant aquesta època s'escriuen les obres més importants de la literatura clàssica catalana i s'aixequen els edificis d'estil gòtic, art urbà, on el desenvolupament de grans espais interiors contrasta amb l'austeritat exterior, tant en la construcció com en la decoració. El gòtic
suposa la manifestació arquitectònica més representativa d'aquell moment de gran plenitud imperial. Però la història de Catalunya pren un nou tombant quan l'any 1410 el rei Martí l'Humà mor sense descendència. S'escull a Ferran d'Antequera de la Casa de Castella. En Ferran II d'Aragó, en casar-se amb Isabel de Castella, uneix els regnes peninsulars, però només dinàsticament, ja que cadascun d'ells continua regint-se separadament. Durant aquest regnat, l'any 1492, l'almirall Colom va arribar al nou continent, Amèrica. Durant el segle XV té lloc una important crisi social en enfrontar-se els senyors feudals amb els pagesos de Remença i els patricis de Barcelona amb el poble. Entre els segles XVI i XVII, la Mediterrània és un centre econòmic secundari davant de la nova expansió europea cap a Amèrica i Àsia. Aquest fet coincideix amb una etapa de decadència a Catalunya i d'autoritarisme i centralisme dels estats europeus. Els reis regnen des de molt lluny i sense cap interès, i els seus virreis no ho fan de forma eficaç. L'agricultura està mig abandonada i cada dia hi ha més pobres i més descontents. Alguns d'ells es fan bandolers. A més dels pirates turcs que assolen les costes, el país també va ple de lladres i de bandits que s'encauen als boscos, des d'on ataquen les caravanes que porten l'or i la plata d'Amèrica cap a Gènova i França. L'any 1640, Felip IV està en guerra contra França. El seu favorit, el comte duc d'Olivares, obliga els catalans a participar-hi. La càrrega que comporta la guerra, el sosteniment de les tropes i els excessos dels mercenaris indisciplinats fa que els catalans es revoltin. El dia de Corpus, colles de segadors entren a Barcelona. Se'l coneix com el Corpus de Sang. Però la derrota de Catalunya, ratificada pel Tractat dels Pirineus de l'any 1659, decideix l'annexió de la Catalunya Nord a França, separant-la de la resta del Principat. Molt pitjor va ser quan, en encetar-se el segle XVIII, un rei Borbó comença a regnar a Espanya. A diferència dels monarques de la Casa d'Àustria, els Borbons són absolutistes i centralistes, i això atempta contra les constitucions de Catalunya. Així, s'inicia una guerra per la successió del tron entre el rei Borbó Felip V i l'arxiduc Carles d'Àustria. L'11 de setembre de l'any 1714 cau Barcelona. Comença una dura repressió política i cultural. Felip V promulga el decret de nova planta amb el qual aboleix les institucions i les lleis catalanes. Però l'esforç col·lectiu de tot el poble permet una recuperació econòmica i social sorprenent. Cap a l'any 1725, Catalunya inicia el renaixement agrícola, industrial i mercantil. La indústria tèxtil i vinícola gairebé monopolitza el mercat peninsular i s'assenta fermament a les Amèriques des que Carles III permet als catalans de comerciar-hi. L'any 1808, l'exèrcit de Napoleó travessa els Pirineus i s'inicien les hostilitats conegudes com la Guerra del Francès, que acaba amb la derrota de Napoleó. L'any 1833 comencen les guerres carlines a Espanya, entre els qui lluiten per un règim més liberal o un de més tradicional. Hi ha qui vol un país de tots, regit per la voluntat popular i no per raons de dinastia. L'any 1868, la revolució enderroca la monarquia d'Isabel II i l'any 1873 es proclama la Primera República. Dos dels seus presidents, Figueres i Pi i Margall, són catalans. En aquest període, a Catalunya apareixen intents federalistes, però la república cau un any després sota el cop d'estat del general Pavia i un Borbó, Alfons XII, fill d'Isabel II, torna a regnar a Espanya. Aquest fet va ser molt dur per als republicans. S'esdevé la desaparició de l'antic règim senyorial a causa de la revolució industrial i de l'aparició de la nova societat burgesa. El segle XIX és el segle de les grans transformacions, fruit dels avenços tècnics. Les fàbriques dominen el paisatge urbà.
Les condicions laborals dels obrers són molt dolentes, amb jornades esgotadores i nens i nenes són empleats per a realitzar feines que superen les seves forces. Els treballadors decideixen associar-se per intentar resoldre els seus problemes. Paral·lelament, el moviment cultural de la Renaixença reivindica la identitat catalana i posa els fonaments del catalanisme polític. Els punts de vista són nombrosos i diversos. El primer nacionalisme, laic i republicà, cristal·litza en l'obra d'Enric Prat de la Riba i l'any 1892 en les bases de Manresa. El pare del catalanisme polític és Valentí Almirall. A les acaballes del segle XIX i començaments del XX apareix el modernisme, l'estil que representa la transformació de la cultura catalana en una cultura moderna que s'expressa amb força originalitat. Per la seva banda i com a reacció, el noucentisme pretén un retorn a la racionalitat i al classicisme. L'any 1909, Espanya pateix una forta recessió econòmica, agreujada per la mobilització militar dels joves destinats al manteniment de les colònies del Marroc. El mes de juliol esclata una vaga general que deriva cap a un motí, amb incendis i saquejos. L'exèrcit sufoca la revolta i la repressió posterior és molt severa. Els fets es coneixen per la Setmana Tràgica. La instauració de la Mancomunitat de Catalunya l'any 1914 suposa el primer pas per a la recuperació d'un mínim d'autogovern de la mà d'en Prat de la Riba. Però aquest procés queda estroncat l'any 1923 per la dictadura del general Primo de Rivera. La dictadura s'acaba l'any 1930 i el 14 d'abril de l'any 1931 el poble espanyol, convocat a eleccions, decideix ser governat per una república, la Segona República, que permet la recuperació de les institucions catalanes. El president Francesc Macià, interpretant la nova situació política, proclama la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica dins el marc de l'Estatut d'Autonomia. Estatut que el poble català aprovaria de forma massiva en plebiscit el mateix estiu de l'any 1931. Però l'any 1936, uns quants militars encapçalats pel general Franco i amb el suport dels qui no volen perdre els seus privilegis es revolten contra la Constitució. Això desencadena una guerra civil. Franco guanya la guerra l'any 1939 i implanta una dictadura encara més forta que les anteriors. La gent pateix fam i privacions. Les noves lleis neguen, entre molts d'altres, els drets de reunió i d'associació. No és permès de parlar públicament o escriure en català. Els qui havien fet costat a la República se'ls empresona i fins i tot a molts se'ls afusella. Aquesta situació provoca l'exili de milers de persones, entre ells grans artistes, intel·lectuals i científics. Al Pirineu català, els maquis, guerrillers republicans, actuen durant molts anys però sense cap resultat positiu. La política econòmica del franquisme perjudica notablement el desenvolupament industrial català. La gran manca de matèries primeres per a la indústria provoca la disminució del comerç amb l'exterior. L'estraperlo, el tracte de favor, la corrupció i l'especulació dels productes de racionament fan que augmenti el mercat negre. Malalties gairebé eradicades com la tuberculosi s'estenen novament entre la població. Les condicions laborals dels treballadors també pateixen un greu deteriorament. Les hores de treball creixen fora de mida i la fam es fa palesa. Durant els anys 50 les vagues demostren el malestar popular. La que va tenir lloc amb motiu de l'augment del preu dels bitllets dels tramvies de Barcelona fou la més important. Malgrat tot, el règim es consolida políticament i econòmica. Gràcies al seu tarannà anticomunista, aconsegueix iniciar pactes amb els Estats Units d'Amèrica, entrar a la ONU i signar un concordat amb el Vaticà. El 1952 té lloc a Barcelona el Congrés Eucarístic Internacional.
A Catalunya, els avenços més grans són en el terreny cultural, aconseguits de manera clandestina. El creixement econòmic dels anys 50 provoca l'arribada a Catalunya de milers d'immigrants que fugen de la pobresa de les seves pròpies regions d'origen, víctimes de la indiferència del règim centralista. Són els altres catalans. Els estudiants universitaris democràtics s'organitzen i enceten un seguit d'accions vindicatives sovint ofegades per la duresa del règim. Els anys 60 són anys de prosperitat econòmica. La nova cançó és el moviment que aglutina poetes i músics que, alhora que componen i canten en català, protesten contra el sistema. L'any 1966, i com a suport al Sindicat Democràtic d'Estudiants, es constitueix la Taula Rodona, primer organisme unitari on hi són presents la majoria dels grups polítics antifranquistes. El procés organitzatiu culmina l'any 1969 amb la creació de la Comissió Coordinadora de les Forces Polítiques de Catalunya, que té per lema llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. L'any 1971 es constitueix l'Assemblea de Catalunya, que esdevé el principal factor de mobilització popular. Els treballadors tornen a ser els protagonistes socials i aconsegueixen mobilitzacions sense precedents. Malgrat la repressió, s'ha consolidat un potent moviment capaç d'aglutinar i de mobilitzar milers de treballadors i de plantejar clarament reivindicacions laborals i polítiques. L'any 1975 mor el dictador Franco i es reinstaura una monarquia constitucional. El país s'orienta decididament cap a la recuperació de les llibertats democràtiques. L'any 1976, després de fortes pressions polítiques i cíviques, es du a terme a Sant Boi de Llobregat la primera manifestació autoritzada per celebrar la Diada de l'11 de setembre. Al gener de l'any 1977, l'Assemblea de Catalunya enceta la campanya Volem l'Estatut i el mes de juny tenen lloc les primeres eleccions generals lliures en 41 anys. Un any després, se celebra massivament a Barcelona la Diada. L'any 1978 es promulga la Constitució espanyola i el 1979 s'aprova l'Estatut d'Autonomia i es restaura la Generalitat catalana. L'any 1986, en ingressar a Espanya a la Comunitat Europea, Catalunya inicia una nova etapa històrica i l'any 1992 es dona a conèixer al món gràcies als Jocs Olímpics de Barcelona. Catalunya es projecta com un país modern, emprenedor i obert al desenvolupament.